PortAventura World encara la temporada amb bones perspectives. Amb la caiguda de l'estat d'alarma, les reserves han augmentat considerablement i durant el primer cap de setmana d'obertura s'han comptabilitzat més de 5.000 visitants. Els responsables del parc estan convençuts que cap a la tardor assoliran xifres similars a les d'abans de la pandèmia. Las reservas del mercado español han crecido un 30% en la misma semana con respecto al 2019. O sea, eso es una muy buena noticia, creo que para PortAventura, pero también para el turismo en general. Y vemos que esta temporada pensamos que en el verano vamos a recuperar a nivel del 60 al 70% con respecto al 19, y en Halloween esperamos estar al mismo nivel que el 2019. Per convertir el parc en un espai segur en temps de Covid-19 hi han invertit 5 milions d'euros. Han reforçat l'equip de seguretat i han intensificat les tasques de neteja i desinfecció de les atraccions. Entre els visitants, les ganes de gaudir del parc són més evidents que mai. El jueves era festivo en Valladolid y hemos aprovechado, hemos cogido el viernes de vacaciones para venir a la inauguración, que teníamos muchas ganas, y yo llevo personalmente sin venir 15, 16 años, así que me muero de ganas por montarme las atracciones. Ho fem com a tradició cada any per l'aniversari dels nens, doncs venim a PortAventura, i aquest any, com han fet 10 anys i l'any passat no vam poder venir pel coronavirus, doncs teníem més ganes que mai. Ens van regalar una entrada per Reis fa un any i mig, i llavors, com que és el primer dia que han obert, doncs hem aprofitat per venir. Les novetats d'aquesta temporada han suposat una inversió de 20 milions d'euros i s'han destinat a l'ampliació de l'hotel Colorado Creek, amb 141 habitacions més i piscina, a la incorporació de nous personatges com les Rec, el Big Bird i l'Oscar the Grouch, i el projecte The Beat Challenge, relacionat amb la Liga i el món del futbol. Tenemos un acuerdo estratégico con la Liga, donde vamos a lanzar una experiencia digital para los amantes de fútbol y los amantes del entretenimiento, donde casamos a través de un juego esos dos mundos, y un restaurante totalmente tematizado de fútbol de la Liga que estará justo en la entrada del parque. Aquest mateix cap de setmana també ha obert portes Ferrari Land, mentre que la reobertura del Caribe Aquatic Park i de l'Hotel Caribe estan previstes pel 23 de juny.